ecològic, socialment responsable i que ajuda a una alimentació saludable. Són les característiques del nou projecte Cistella Responsable UPB que posa en marxa a partir del 13 de maig la Universitat Politècnica de València. Els treballadors del Centre Especial d'Ocupació de la Fundació CEDAT de la UPB acostaran als consumidors les cistelles amb els productes de l'Horta del grup de consum responsable Vera UPB. El Centre Especial d'Ocupació de la Fundació CEDAT funciona des de l'any 1996 i actualment dona treball a 6 persones amb alguna discapacitat. Repartiment de correu, destrucció de documents, cura de plantes, venda de flors i articles de regal i atenció de la sala d'exposicions de la UPB són algunes de les seues ocupacions. Unes activitats que els ajuden a ser útils a la societat. Tienes que venir a trabajar, ya sabes que no te queda otra obligación que venir a trabajar contenta, alegre, como cada uno tiene lo suyo, pero ya por lo menos pues vienes a trabajar y te distraes. Per iniciativa del Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació de la UPB, a partir d'ara els treballadors del Centre Especial d'Ocupació repartiran al campus de Vera les comandes fetes pels membres de la comunitat universitària. Su trabajo va a consistir en el reparto de las cajas. Va a haber 3 puntos de reparto, bien podemos llevárselo al despacho o a la escuela donde ellos nos digan, bien podemos quedar en el parking de la universidad donde ellos prefieran para cogerla y metérsela en el coche, o bien pueden venir directamente aquí a la sede de CEDAT. Hi haurà 2 tipus de comandes, una caixa menuda i una caixa gran de 12 i 18 euros de preu, respectivament. Tots dos amb productes ecològics de l'Horta Valenciana. El que oferim principalment és una agricultura local, agricultura de proximitat feta així en l'Horta i en criteris agroecològics, respectant el medi ambient i també en una responsabilitat social. Vicent forma part del grup de consum responsable Vera UPB, integrat per productors de l'Horta, alumnat i treballadors de la Universitat Politècnica de València. Queríamos consumir productos de calidad, productos ecológicos y locales, pero no teníamos el tiempo suficiente como para ir a comprarlo fuera, ¿no? Y además a diferentes tiendas. Si vols rebre la teua cistella responsable, clica en l'enllaç que trobaràs en el correu electrònic que has rebut i ompli les teues dades. Ja pots consumir fruites i verdures locals i de temporada sense intermediaris. No cal que compres totes les setmanes. Recorda, a partir del 13 de maig, l'Horta estarà més a prop del teu plat.